tant el govern de Catalunya com el govern de la ciutat de Barcelona, doncs el que volem fer és aixecar la mà i dir als emprenedors britànics, les multinacionals o les empreses transnacionals que tenen seu a la ciutat de Londres, que Barcelona i Catalunya són i poden ser un bon destí per fer les inversions o per situar-se.